A mesura que avancem a la nostra vida quotidiana, el nostre cos es veu afectat per factors nocius com l'estrès, insomni, sedentarisme, els contaminants respirables, una nutrició deficient i l'inevitable factor de l'envelliment. Fa més de 40 anys, un avançament fonamental de la comprensió del sistema immunològic ens va oferir la possibilitat d'obtenir un sistema immunitari sòlid. Un sistema immunològic fort millora la capacitat de defensa del nostre cos. En col·laboració científica, el doctor Gustavo Bounouz i la doctora Patricia Conshaven van aconseguir un aïllat de proteïna de sèrum especialment preparat que augmenta els nivells d'una molècula del nostre cos anomenada glutatió. El glutatió, conegut com l'antioxidant més important del nostre cos, és fonamental per mantenir saludables les funcions del sistema immunològic. El seu descobriment va portar al desenvolupament dels productes exclusius d'Immunotec, Immunocal i Immunocal Platinum, una fórmula millorada pel doctor Wolf Droge. Estem parlant del complement alimentari més important que a la teva vida consumiràs. Ajuda a augmentar el nivell de glutatió en el cos i, dit molt simple, a més nivell de glutatió, millor serà la teva salut. The immune system is incredibly complex, but one of the things that is well established is that the immune system cannot function well without the presence of glutathione. Envelliment, alimentació deficient, problemes de salut, sedentarisme, estrès, insomni, redueix el nivell de glutatió del nostre cos. Però prendre una píndola de glutatió no funciona, perquè el glutatió es desintegra en el sistema digestiu. Per augmentar el glutatió és necessari proveir-se dels components o precursors perquè les nostres cèl·lules puguin fer-ho per nosaltres. Els precursors provenen dels aliments, però hi ha un de ben escàs, la cisteïna. El problema és que quan prenem cisteïna, aquesta no arriba a les cèl·lules. A diferència d'altres proveïdors de cisteïna, només Immunocal compta amb cisteïna enllaçada. La cisteïna enllaçada compta amb una capa de proteïna que la protegeix fins que arriba a la cèl·lula. Una vegada a la cèl·lula, la cisteïna permet que el teu cos augmenti el nivell de glutatió i això ens dona més salut. Soon, you will be using the word glutathione as commonly as you use a word like antioxidant. Immunocal té reconeixement mundial mitjançant patents emeses a països d'arreu del món, amb 48 estudis publicats per metges i científics de les més importants institucions del planeta. Aquest treball continua avui i continuarà en el futur. Immunocal s'ha guanyat un lloc en el compendi de productes farmacèutics i especialitats del Canadà i al llibre de referència mèdica Dex Reference dels Estats Units. Dos recursos mèdics molt respectats en els que hi confien metges i farmacèutics. Per això Immunocal va rebre una numeració de producte natural per part de l'organisme federal Health Canada. Quite simply put, your health depends on your immune system. And glutathione is literally food for your immune system. Encara que Immunocal és un producte del que es poden beneficiar totes les edats, la fórmula avançada Platinum fa d'aquest producte l'elecció ideal per qualsevol edat i ritme de vida i el complement ideal per atletes i persones d'edat avançada. Immunocal ha impulsat esportistes professionals i amateurs de tot el món, incloent-hi medallistes dels campionats del món i les Olimpiades. Immunocal i Immunocal Platinum ajuden a mantenir el sistema immunològic, a desenvolupar anticossos, a millorar la força muscular i el rendiment físic. El pots prendre dissolt en sucs, iogurt o compota de poma. Un o dos sobres d'Immunocal o Immunocal Platinum t'ofereixen el ventall complet de beneficis. Pots pensar que Immunocal és l'aliment del teu sistema immunitari. T'ajuda a tu i als teus a viure vides més saludables. Immunotec, la ciència del viure millor.